Podcast C2 català.cat, episodi 14è, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Benvingudes i benvinguts un cop més al podcast de C2 català.cat. Fem memòria, anem 2 episodis enrere en què et van presentar un enigma, en què havies de fer de detectiu morfosintàctic i trobar 5 errors. Si no l'has escoltat, i aquí faig un petit parèntesi, fixa't que he dit escoltar, no sentir. En saps la diferència? Si no ho tens clar, ves al 8è podcast i t'ho aclarim, ja que molta gent, quan els usa, ho fa incorrectament i confonen sentir i escoltar. Bé, reprenc el fil, com t'estava dient, si no l'has escoltat o no els vas descobrir tots i ho vols tornar a intentar, torna al podcast 12è i escolta'l un cop més. I si ja ho tens més o menys clar o ja ho has fet i no te n'has sortit del tot, no et preocupis, te'ls diem a continuació. Abans de seguir, però, deixa'm dir-te que si no els has caçat tots, és normal. No et desanimis. Són errors difícils de detectar i és lògic que se te n'escapi algun. Tot això t'ho expliquem dins el curs a c2català.cat. Qui sí que n'ha caçat algun és la usuari de Twitter, Laura Mapa, que ens l'ha compartit al nostre perfil. Gràcies, Laura. I bé, anem al gra. Per resoldre l'enigma que et vam plantejar, et rellegim el text del podcast 12è, ens aturem a l'error i el rectifiquem. Sense més dilacions, som-hi. Benvolguts i benvolgudes, en primer lloc, donar-vos... I seria, en primer lloc, vull donar-vos, ja que cal posar un verb conjugat, vull, en aquest cas, abans de l'infinitiu donar. Seguim? En primer lloc, vull donar-vos les gràcies per poder-me... En aquest cas, hauríem de dir per poder-me. Recordeu, no hi ha cap infinitiu que acabi en ge. Per poder-me donar l'oportunitat de participar en aquestes jornades sobre l'assertivitat. Considero un gran encert el tema que heu triat aquest any com a nucli de totes les activitats que portareu a terme des de la vostra associació. Any rere any, des de que... Clar, hauria de ser any rere any des que la preposició de ha de caure davant la conjunció que. L'expressió correcta és com en francès, des que. Així doncs, quedaria any rere any, des que vau començar a portar a terme la iniciativa d'organitzar una setmana d'activitats vàries a l'entorn d'un tema central, us heu anat superant. I aquest any li ha tocat el torn a l'assertivitat, a la capacitat d'expressar sentiments i pensaments de manera lliure i segura, sense negar o ferir a les persones. En canvi, hauria de ser sense negar o ferir les persones sense la preposició a. El complement directe no porta preposició. És el primer tema del mòdul de gramàtica que us expliquem al curs. Per tant, quedaria sense negar o ferir les persones que pensen diferent ni trepitjar-los els seus drets. Un tema amb el que en canvi, hauria de ser un tema amb el qual o un tema amb què, ja que l'article el més què no és correcte si es pot canviar per qual. Tot això també us ho expliquem al curs. Així doncs, quedaria un tema amb el qual sempre m'he sentit compromès i avui més que mai. Insisteixo, moltes gràcies. Bé, què tal? Com ha anat? Si són errors que fas, deixa'm dir-te que és perquè és habitual sentir-los en el nostre dia a dia, però que pots evitar-los, no perdent-te cap episodi del podcast. Subscriu-te al nostre podcast i fes-lo arribar a qui creguis qui pot estar interessat. També ens pots seguir a pràcticament totes les xarxes socials. Twitter, Instagram, Facebook, Telegram, ho tens tot enllaçat a les notes de l'episodi. I si necessites saber-ne més, entra a c2català.cat, on trobaràs un curs en què tractem aquests temes i tots els temes relacionats amb l'examen. Ens hi veiem? Fins la propera.